Xavier Trias ha aprofitat la convenció anual de la Confederació de Comerç de Catalunya per fer una defensa fèrria del comerç de proximitat, un model d'èxit, ha dit l'alcalde, genuí i vertebrador dels barris. El comerç de proximitat és un sector clau, clau per la convivència, clau per la cohesió social, clau per la reactivació econòmica. Per sortir de la crisi, però, cal canviar el paradigma. El model de consum, ha remarcat l'alcalde, no serà el mateix. Pel conseller d'Ocupació, Felip Puig, aquest model català de comerç es veu amenaçat per la llei d'unitat de mercat que va aprovar el govern espanyol i que vulnera competències autonòmiques com la llei d'horaris comercials. Puig s'ha compromès a consensuar qualsevol canvi amb el sector. Perquè continuem tenint amenaces. És aquest el motiu pel qual dic que prioritzarem el consens i l'acord abans que la presa de decisions amb caràcter unilateral. El que necessitem de les nostres autoritats és que ens escoltin, que estiguin atentes a les nostres necessitats i que no atenguin a iniciatives comercials que no aporten res, que tributen poc en el nostre país, que creen un treball precari, inestable. Els comerciants també han demanat mesures que facilitin l'accés al crèdit que els permeti apostar per la innovació.